L'aigua és una molècula molt present en les nostres vides, en forma de gel, líquid, gas. La forma en què la veiem depèn de la temperatura, i és que és un dels pocs compostos que podem trobar en els seus 3 estats en condicions ambientals. Com tots sabem, l'aigua s'evapora a temperatures superiors als 100 graus centígrads i esdevé gel a partir dels 0 graus. En tan sols 3 minuts la veuràs en 3 estats diferents i observarem un cas especial del comportament de les substàncies, on l'aigua pot ser líquida malgrat estar a temperatures més altes del seu punt d'ebullició, l'anomenat efecte Leidenfrost. En aquesta experiència demostrarem l'existència d'aquest efecte seguint un procés clar i sintètic. L'efecte Leidenfrost és un fenomen físic que té lloc quan entren en contacte un líquid i una superfície a una temperatura considerablement superior al punt d'ebullició del líquid. Es crea una fina capa de vapor entre el líquid i la superfície, evitant el contacte, fent que el líquid floti. En el nostre cas, la substància escollida és l'aigua. Com podem veure, necessitarem un bec Bunsen, llumins, una cullera metàl·lica de cuina, un drap per subjectar la cullera, un got amb aigua i un comptagotes. En primer lloc, haurem d'encendre el bec Bunsen amb l'ajut d'un llumí. Per fer-ho, hem d'obrir la vàlvula de gas, encendre el llumí i situar-lo sobre la sortida de gas mentre premem el botó blau situat a la part inferior. Una vegada encès, agafem la cullera amb el drap i l'escalfem al foc, sobretot amb cura de no cremar-nos. Passats uns 45 segons aproximadament, succionem una quantitat indefinida d'aigua del got amb el comptagotes i l'aboquem a sobre de la cullera. Podem veure aquí com la gota, en topar amb una superfície amb més temperatura que el seu punt d'ebullició, es mou lliurement per la cullera gràcies al vapor format entre la gota i aquesta just abans de l'impacte. Aquest comportament difereix del que tindria si la cullera no estigués calenta. Si seguim abocant-hi aigua fins a un determinat volum, veurem que comencen a aparèixer bombolletes a l'aigua i finalment sentim un xiu-xiueig propi de l'ebullició d'aquesta, acompanyat amb un lleu esquitx. Això és degut a l'elevat pes de l'aigua abocada, que supera la resistència de la capa de vapor. En aquest moment, l'aigua entra en contacte físic amb l'utensili i inicia el procés d'ebullició. En pocs segons, la massa d'aigua líquida s'haurà evaporat i no quedarà res a sobre la cullera. És interessant veure com la gota evaporada s'ha condensat i tota l'aigua líquida torna a ser present a la taula del laboratori, com podem veure gràcies al paper.